A ningú li agrada marcar-se un gol en pròpia porta. Quan ens passa, sempre baixem el cap esperant que la realitat fos una altra. Però, i si poguéssim eliminar-lo? I si aconseguíssim fer veure que la pilota no va creuar la línia? Això mateix és el que va passar amb el primer gol en pròpia de la història, que durant més de 100 anys ningú va saber que havia existit. Sent històries de futbol. Episodi 1. El gol que no va existir. Ebenezer Morley és una de les persones més importants de la història del futbol. Malgrat que el seu nom pugui ser desconegut per la majoria, el seu llegat en l'esport és difícilment superable. Morley va néixer a la ciutat de Hull i somiava ser advocat, fita que va aconseguir el 1854. Amb la titulació sota la xeia, va marxar a Londres a exercir la professió i a la capital britànica es va trobar amb una nova moda, una que es deia futbol. Morley era un noi jove i amb empenta i no va trigar gaire a crear el seu propi club de futbol, en el qual també exercia el rol de capità. Va decidir anomenar-lo Barnes Football Club, en honor al districte londinenc en què es situava. Uns mesos després de la creació, l'equip va guanyar el seu primer partit, una victòria per 2-0 contra el Richmond. A finals d'any jugarien el seu segon enfrontament, aquest cop contra el Blackheath, liderat per Francis Moll Campbell. D'ell en tornarem a parlar en una estona. El Barnes va perdre per 2-0, però el resultat no va ser la cosa més dolorosa d'aquell partit. Els seus rivals jugaven un estil de futbol molt més propi al rugbi, i molts jugadors, incloent-hi Morley, van tornar a casa coixos i adolorits. El Blackheath jugava amb unes normes diferents del Barnes, i en aquella època això no era un fet inusual. El futbol i el rugbi tenen un passat comú, i a la dècada del 1860 els dos esports encara no s'havien separat del tot. Viatgem uns quants anys cap enrere. A inicis del segle XIX, els esports que acabarien sent els precursors de l'actual futbol i rugbi es van començar a popularitzar pel sud d'Anglaterra. Els claustres i jardins d'escoles privades i universitats van sembrar les llavors que floririen anys més tard. L'esport anava creixent, però cada lloc creava les seves pròpies normes, adaptades als espais que tenien disponibles. La voluntat de fer un reglament comú no va existir fins que l'any 1845 la Rugby School va publicar-ne el primer. Aquell text va ser la base del rugbi, esport que passaria a tenir el mateix nom que l'escola en què es va fundar. Passava a ser el torn d'aquells que preferien driblar la pilota amb els peus. Alumnes de l'Eton College i de la Universitat de Cambridge van tirar endavant les seves normes durant els següents anys, i l'any 1856, 10 alumnes provinents d'Eton, Cambridge i Rugby, entre d'altres, van firmar un document anomenat Cambridge Rules, les normes de Cambridge. Paral·lelament i una mica més cap al nord, la ciutat de Sheffield va començar a desenvolupar la seva pròpia normativa. A la dècada del 1850, el críquet era l'esport rei en aquella zona, però el futbol es va començar a difondre per les escoles. Al 1855, els membres del Sheffield Cricket Club van començar a organitzar partits de futbol per mantenir-se en forma durant els mesos d'hivern. Nathaniel Creswick i William Press van sumar-se a aquesta iniciativa i van veure que el futbol tenia molt interès i possibilitats. 2 anys després van crear el Sheffield Football Club, el club de futbol més antic i encara viu, no vinculat a una institució. Les Sheffield Rules, normes de Sheffield, es van publicar l'any següent. Seguint aquestes normes i les seves evolucions, als voltants de la ciutat es van començar a desenvolupar les posicions de porter, l'ús de córners i faltes directes i l'eliminació de la possibilitat que qualsevol jugador agafés la pilota amb les mans després d'un xut. Tornem a Morley. Mentre recuperava físicament de la derrota contra el Blackheath, va pensar en la possibilitat d'unificar un reglament futbolístic per evitar situacions com la que havia viscut el seu equip. Ell proposava la creació d'una organització que regulés l'esport i tingués el poder per instaurar un seguit de normes. Tot això ho va escriure en una carta que va enviar al diari Bell's Life, una publicació esportiva setmanal que existia des del 1822. El text de Morley va funcionar, i el 26 d'octubre del 1863 es van reunir membres d'11 clubs, tots propers o situats a Londres. El lloc escollit va ser la Freemasons Tavern,
al West End de la ciutat. Aquell establiment era un lloc on acostumaven a reunir-se organitzacions i grups durant el segle XIX, i la seva localització cèntrica la convertia en el lloc ideal per la trobada que volia Morley. En total van ser 6 reunions repartides entre els mesos d'octubre i desembre. La primera reunió va significar la fundació de la Football Association, FA, i l'elecció d'Arthur Pember com a president, de Morley com a secretari en cap i de Francis Moll Campbell com a tresorer. Menys exitoses i senzilles van ser les properes 5, que buscaven acordar la normativa que s'havia d'adoptar. Com ja s'ha dit, cadascú jugava a la seva manera i tothom volia portar el nou reglament al seu terreny. La situació s'estava encallant. Morley va veure que calia una veu que liderés el camí i ell va encarregar-se de fer un primer esborrany, que va titular Laws of the Game, regles del joc. Va prendre com a base les normes que la Universitat de Cambridge havia publicat el 1863, el tercer cop que feia un escrit així. La principal novetat era que no es permetia córrer amb la pilota amb les mans ni aturar un rival amb cops a la cama. També va proposar el fora de joc tal i com el coneixem avui dia. La proposta de Morley va fer enfúria alguns membres. Campbell, que representava el Blackheath i que era un ferm defensor d'una normativa més propera al rugbi, va abandonar la seva posició a l'organització i va convidar altres clubs a fer el mateix. Aquells que van marxar de la FA van crear la Rugby Football Association l'any 1871, marcant la separació total entre els dos esports. Pocs dies després, el Barnes va tornar a enfrontar-se al Richmond en el primer partit de la història jugat amb la normativa escrita per Morley. Cada equip tenia 15 jugadors a la gespa i el resultat final va ser de 0-0. L'únic element que no s'havia especificat a les Laws of the Game eren els membres de cada bàndol. 15 a cada equip era habitual, però a vegades hi havia 11 o 12. En una derrota contra els Wanderers per 1-0 van jugar 12 contra 13. S'havia convocat a 15 jugadors per banda, però alguns no van arribar a temps. Morley no només és considerat el pare de la Football Association, sinó que també és reconegut com el pare del futbol modern. Però Morley no és el protagonista d'aquest episodi. El futbol només acabava de començar. Per entendre el viatge que estem fent pels inicis del futbol, hem de parlar d'alguns dels partits més importants dels seus primers anys d'història. I el Londres contra Sheffield del 1866 no es pot obviar sota cap circumstància. William Chesterman, secretari en cap del Sheffield, va enviar una carta a la Football Association on proposava un partit entre les dues ciutats. Ell estava convençut que les dues normatives que predominaven al país no eren tan diferents i que un partit era una idea molt factible. Es va acordar que jugarien 11 jugadors a cada equip, que la durada del partit seria de 90 minuts, que es podia agafar la pilota amb les mans però no es podia córrer amb ella i es va adaptar la norma del fora de joc. La ciutat de Sheffield estava representada pels jugadors del seu equip i capitanejada per Chesterman, mentre que Londres va fer una combinació dels millors jugadors dels 3 equips més importants de la ciutat, el Barnes, el Wanderers i el NN Club. Morley va marcar un dels 2 gols de l'equip londinenc, però el resultat final tècnicament era de 6-0, ja que es tenien en compte els touchdowns. La seva alineació tenia alguns noms que ja coneixem, com Arthur Pember o el mateix Morley, però en aquell partit també jugaven els 2 grans protagonistes del que queda de relat, Charles Alcock i Arthur Kinnaird. Abans de parlar d'ells, cal fer una petita pausa i parlar de qui jugava al futbol. L'esport no era exclusiu a les classes altes, com sovint es creu. Tothom que tingués una pilota i un espai podia jugar. La relació amb les elits socials va començar quan jugar a futbol es va convertir en un passatemps. La gent amb un estatus social baix treballava tot el dia i no podia permetre's anar a jugar a pilota. Els rics i poderosos, en canvi, tenien aquest luxe. Podem fer-ho amb molta més flexibilitat. Això va anar generant una separació social amb el pas dels anys, i quan es feien reunions o partits, qui participava eren homes blancs i amb poder. Aclarit això, que serà important en el que queda de relat, parlem d'Alcock i Kinnaird. Tots dos havien tingut una formació acadèmica en institucions d'alta reputació com el Trinity College de Cambridge, l'Eton College o Harrow School, on van desenvolupar un amor pel futbol que van mantenir un cop acabada la seva etapa educativa. Charles Alcock va fundar el Forest Football Club, que més tard es convertiria en el Wanderers, juntament amb el seu germà gran John. Ells van participar en les reunions impulsades per Morley i van estar presents en la creació de la FA. Però allò es quedava petit pel menut dels Alcock. A l'inici de la dècada del 1870, Charles va tenir 2 idees que van canviar per sempre el futbol anglès. La primera va ser impulsar el primer partit internacional de la història. Alcock va enviar cartes a diversos diaris proposant un enfrontament entre Anglaterra i Escòcia, i el seu somni es va fer realitat el 5 de març del 1870.
Al Kennington Oval de Londres van sortir a jugar 11 jugadors anglesos, capitanejats per Alcock, i 11 escocesos, capitanejats per James Kirkpatrick. El partit va acabar en empat a 1 i el gol anglès va ser marcat per Alfred Baker, qui també va jugar al partit Londres contra Sheffield 4 anys enrere. De l'equip escocès destacaven William Gladstone i John Wingfield Malcolm, membres del Parlament britànic en aquell moment. Aquell dia, Kinnaird també es va posar la samarreta de la selecció escocesa. Entre el 1870 i el 1872 es van jugar 4 partits més entre les dues seleccions, tots a la capital anglesa. En alguns enfrontaments, els dos equips van sortir a jugar amb una formació d'1-1-8. Encara que avui en dia això ens sembla una bogeria, en aquell moment era una pràctica bastant habitual de molts equips. Dos jugadors que van marcar en aquells partits eren l'anglès Robert Sandilands Fraud Walker i l'escocès Henry Rennie Taylor. Walker va convertir-se en un important tinent coronel i Rennie Taylor continua sent l'única persona que ha representat a Escòcia en futbol i rugbi. Anys més tard, la FIFA, que no es fundaria fins al 1904, va dir que no reconeixia el partit del 1870 com el primer partit internacional, ja que tots els jugadors escocesos jugaven en equips londinencs. L'any 1872 es van tornar a enfrontar les dues seleccions en un partit que sí que va ser reconegut per la FIFA. Malauradament, ni Kinnaird ni Alcock van poder jugar-hi. També era la primera vegada que es disputava en terres escoceses, amb el Hamilton Crescent de Glasgow com a lloc escollit. Els primers partits internacionals es poden atribuir a Alcock sense cap mena de dubte, però això ja canvia una mica quan parlem de la seva segona gran idea. El 20 de juliol del 1871, Alcock va concebre la creació d'una competició on tots els equips de la FA poguessin participar. Naixia així la FA Cup, que és àmpliament considerada com la competició més antiga del món. Això és cert i fals a parts iguals. És cert que la FA Cup és el torneig més antic encara jugat avui dia, però no va ser el primer. A Sheffield s'havia creat una federació de futbol paral·lela a la FA, la Sheffield and Halamere Country Football Association, que va impulsar el primer torneig nacional entre més de 2 equips. La Copa Youden, anomenada així en honor a Thomas Youden, qui va finançar la competició i donar el trofeu, va juntar a 12 equips de la zona de Yorkshire, on es troba la ciutat de Sheffield. Després de 3 setmanes de partits, el Hallam Football Club va vèncer la final al Norfolk per 2-0, o 1-0 depenent del diari que llegíssim en aquell moment. La competició va tenir bona rebuda, però no es va tornar a disputar. Els anys següents a la final, el futbol provinent de Londres es va anar menjant el de Sheffield, imposant la seva normativa com la que s'havia de fer servir per jugar arreu del Regne Unit. Part de la culpa de que la Football Association tingués més força que la seva contrapart del nord era l'èxit de la FA Cup, que havia legitimat el futbol de Morley. La primera final es va jugar el 16 de març del 1872 entre el Wanderers i el Royal Engineers, un equip format íntegrament per capitans i tinents de l'exèrcit britànic. El Wanderers va guanyar per 1-0 i Alcock es va convertir en el primer capità a alçar el trofeu. Si viatgem un parell d'anys més endavant, trobem el moment que dona nom a aquest episodi. Aquest cop amb Arthur Kinnaird com a protagonista. Kinnaird provenia d'una família de banquers, polítics i filàntrops, i el seu entorn va fer que el 1868 entrés a formar part de la Football Association. 9 anys després va convertir-se en el tresorer i el 1890 va ser elegit president. Kinnaird era la definició d'un gentleman britànic. La roba, la barba, la classe social... Tot això ens porta a pensar que era un home que jugava al futbol de manera elegant i respectuosa, però la veritat era ben diferent. Kinnaird era un dels millors jugadors del país, però també era un dels més agressius. En un partit contra Alcock, aquest va acabar preguntant-li si havien anat a jugar a futbol o a fer placatges. Una anècdota diu que la seva dona estava preocupada per si algun dia veuria el seu marit arribar a casa amb una cama trencada. Un amic li va dir: "Si això passa, no serà la seva". La final de la FA Cup del 1877 enfrontava els Wanderers, sense Alcock, però amb Kinnaird, contra l'Oxford University. El nostre protagonista va començar jugant de porter, i passat el quart d'hora de partit va estar al centre d'un moment insòlit. Una centrada d'Evelyn Waddington va arribar a les mans de Kinnaird, que va agafar la pilota mentre entrava dins de la seva pròpia porteria. L'àrbitre Sidney Havel-Wright no sabia què fer en un inici, però les protestes dels jugadors de l'Oxford University el van obligar a donar el gol per vàlid. Els 3.000 aficionats que havien anat a l'estadi acabaven de presenciar el primer gol en propi en un partit oficial. Poc després, Charles Wollaston, jugador del Wanderers, es va lesionar i va ser enviat a la porteria. En aquella època no existien les substitucions i era habitual que els jugadors ferits fessin de porter. Kinnaird li deixava el lloc i passava a jugar de davanter, posició que ja havia ocupat en altres partits. De fet, durant la seva carrera va jugar en totes les posicions del camp.
Quan faltaven 4 minuts pel xiulet final, un gol de Jarvis Kenrick va enviar el partit a la pròrroga, i al minut 97, el seu company d'equip, William Lindsay, va posar el definitiu 2-1 al marcador. Kinnaird aconseguia la seva segona FA Cup. El partit havia acabat amb una victòria per la mínima del Wanderers, però el resultat oficial va ser registrat com un 2-0. Com ja s'ha dit, Kinnaird tenia poder dintre de la FA i va començar a dir que el gol en pròpia no havia passat la línia i que no era vàlid. Ningú va gosar portar-li la contrària al tresorer de la federació, així que el resultat va ser canviat. Però allò no tenia ni cap ni peus. Si l'Oxford no havia marcat cap gol, no hi hagués hagut cap necessitat de jugar una pròrroga. Però passaven els anys i aquell 2-0 no canviava. Kinnaird va morir pensant que el seu error quedaria per sempre eliminat dels llibres d'història, i així va ser durant quasi 100 anys. Durant la dècada del 1980, molts historiadors es van interessar en els orígens del futbol i de competicions com l'FA Cup. Mirant resultats i cròniques de l'època, es van adonar que una cosa no encaixava. El gol de Kinnaird no quedava reflectit en el marcador, però apareixia en tots els diaris. La FA va corregir el resultat. Kinnaird va dominar el futbol anglès durant els anys 70, sent una figura gairebé omnipresent a les finals de l'FA Cup. Però cap al final de la seva carrera va haver de lluitar contra un rival inesperat, la professionalització. La competició ideada per Alcock no permetia l'accés a equips que no fossin amateurs, i molts clubs d'arrels més humils s'hi oposaven. Ells volien competir i pagar un sou als jugadors perquè es poguessin dedicar a jugar a futbol. Al 1879, unes setmanes abans de guanyar la final com a jugador de l'Old Etonians, anomenat així per estar format per exalumnes de l'Eton College, Kinnaird es va afrontar al Darwen FC a quarts de final. L'equip venia del nord d'Anglaterra i els seus jugadors eren treballadors de fàbriques, un gran contrast amb Kinnaird i els seus, que tots eren membres de la junta de la FA. Sobre el paper, el Darwen tenia poca cosa a fer, però el propietari James Walsh va tenir una idea. Sense que ningú sabés, va pagar 2 escocesos perquè juguessin al seu equip. Els 2 fitxatges van millorar el nivell de la plantilla i van fer que el partit quedés en empat 2 vegades abans que els Old Etonians s'imposessin per 2-1 en el tercer enfrontament. La FA no se'n va adonar, però aquells 2 jugadors, Fergus Sutter i Jimmy Love, eren els primers futbolistes professionals de la història. La final de l'FA Cup al 1883 va ser l'última en què va participar Kinnaird. El seu rival en aquell partit era el Blackburn Olympic, un equip format, novament, per membres de la classe treballadora. Kinnaird, que havia tingut un èxit sense precedents a l'FA Cup, no va poder guanyar aquella edició. Per primera vegada en la història, un equip d'arrels humils i del nord del país guanyava la competició més important del futbol anglès. La victòria va incrementar el debat de la professionalització que ja feia anys que s'anava fent a foc lent, i l'any 1885 la FA va dir que estava en l'interès del futbol legalitzar la contractació de jugadors professionals, però només sota certes restriccions, prenent així una decisió que canviaria l'esport per sempre. A partir d'aquell moment, tots els clubs podien pagar un sou a jugadors que haguessin nascut o viscut durant almenys 2 anys en un radi de 10 quilòmetres de l'estadi. Tots ells havien d'estar registrats a la Federació Anglesa i no podien jugar per diversos clubs simultàniament. Arthur Kinnaird va jugar un total de 9 finals de l'FA Cup, rècord encara avui dia, i les seves 5 victòries només van ser superades l'any 2010 per Ashley Cole. El 1911 es va canviar el disseny del trofeu i una rèplica de l'antic va ser entregada a Kinnaird com a agraïment per tot el que havia fet pel futbol. El va tenir amb ell fins la seva mort l'any 1923.